Benvinguts, botiguers i botigueres, jo sóc en Joan i avui us ensenyaré com emplenar l'Excel de productes de Mazcat correctament. Per poder portar a terme aquesta tasca necessitarem dues coses. Primer, un ordinador amb una connexió a internet estable i segona, tenir el programari d'Excel descarregat per poder fer servir l'arxiu i penjar productes a la plataforma. Una vegada tenim l'Excel descarregat, procedirem a executar l'arxiu. Doble clic i se'ns obrirà el programari d'Excel. Com podeu veure, a dalt ens apareix una franja vermella que no ens deixa modificar l'arxiu. Per treure això, només fem clic aquí i després clicar el botó que diu Editar de todos modos. Una vegada fet això, cliquem sobre el botó Habilitar contenido i ja estarà, ja estem preparats per poder començar a fer servir l'Excel. Aquest avís només surt la primera vegada que obriu aquest document. Ara que ja tenim l'Excel preparat per poder començar a utilitzar-lo, anem a explicar pas a pas en què consisteix tot això, com també les fulles que tenim a baix. Us recomano, sobretot si teniu dues pantalles, que navegueu a la mateixa vegada que ho faig jo, perquè així entendreu millor com funciona aquest document i què és el que haurem de posar en cada camp. Com podem veure, el document conté 3 fulles. La primera fulla és la que utilitzarem per emplenar els nostres productes per després pujar-los a la plataforma. En la segona fulla hem posat alguns exemples perquè vegis com s'emplenen productes de la manera correcta. I en la tercera fulla, anomenada Com emplenar productes, t'expliquem què s'ha de posar en cada camp, així com també alguns consells o algunes situacions que se't poden donar a l'hora d'emplenar productes. Dit això, anem a repassar els camps superiors i què és el que s'ha d'emplenar. Abans de començar, us vull recalcar el fet de que els camps de color taronja són camps obligatoris. Són dades essencials que necessitem a l'hora de pujar els productes. En canvi, els camps de color gris són camps opcionals que només haurem d'emplenar si nosaltres volem, tot i que recomanem emplenar-los tots per poder donar més detalls sobre el nostre producte. Comencem per al nom intern. Aquest és el nom del producte que nosaltres utilitzarem a la nostra àrea proveïdor. Aquest nom és només visible per nosaltres i és per poder identificar el producte. La ID. En quant a codis, en tenim dos, ID i SKU. La ID és el codi del producte i la SKU és el codi de la variant. Si, per exemple, el nostre producte és únic, podem utilitzar la mateixa ID i SKU. Però, si el nostre producte conté variants, haurem de conservar la ID, però introduir un SKU diferent per cada variant. Més endavant ho veurem amb exemples. A continuació, ens trobem amb la columna Títol del producte. Aquí haurem d'introduir el títol del nostre producte que serà visible a la plataforma. Recordar que només es poden introduir fins a 100 caràcters. Després, tenim la descripció. Aquí hem de descriure el nostre producte de la millor manera possible en 1000 caràcters. Pestanya Recollir en botiga. Aquí haurem de seleccionar si el nostre producte es pot venir a buscar a l'establiment o no. Simplement hem de seleccionar des del desplegable si sí o si no. Igual passa amb el tipus de transport. Aquí hem d'especificar quin tipus de transport volem utilitzar per al nostre producte. Seleccionar una opció del desplegable que serà propi a Mazcat o sense transport. La següent columna és la columna de Premium. Aquí haurem de seleccionar si el producte és un producte Premium o no. A continuació tenim la columna PVP, que és el preu visible a la plataforma. La següent columna és la columna del descompte. Aquí haurem d'indicar si el nostre producte presenta algun tipus d'oferta o no. Una cosa que cal destacar és que si nosaltres indiquem un descompte, el preu final serà igual al PVP menys el descompte. Per exemple, si nosaltres indiquem un PVP de 40 euros, però apliquem un descompte del 20%, el preu final a la plataforma serà de 32 euros. A continuació tenim la columna de l'IVA. Aquí haurem d'indicar l'IVA corresponent al nostre producte segons el desplegable, ja sigui 4%, 10% o 21%. A continuació tenim el pes net del producte. Aquí haurem d'indicar el pes del producte sense embalatge. En aquestes 3 columnes haurem d'indicar les mides del producte. No són obligatòries, però recomanem emplenar-les per poder donar més detalls sobre aquest, ja sigui la seva amplada, llargada o alçada. Podem desplaçar l'Excel per veure què més hem d'emplenar. Aquestes 4 columnes són dades del paquet. Haurem d'indicar el seu pes total, l'amplada, la llargada i l'alçada. Aquestes dades les necessitem perquè els nostres repartidors puguin venir a buscar el teu producte. Però una cosa que cal destacar és que si el tipus de transport del producte és propi, és a dir, tu t'encarregues de la logística, no cal emplenar aquestes 4 columnes, ja que el que porta la logística és el venedor. A continuació tenim la columna de publicat. Aquí haurem d'indicar si el nostre producte és visible o no a la plataforma. Això ens pot interessar, per exemple, per productes que estiguin fora de temporada i volem que no es vegin, però més endavant, quan torni a tenir disponibilitat, vull que sí que es vegin. En la següent columna haurem d'indicar la unitat de venda del nostre producte segons el desplegable que tenim, ja sigui unitat, lot, caixa o les altres opcions que tenim disponibles. Passem a les famílies. Aquí haurem d'indicar, segons el desplegable, a quina família pertany el nostre producte.
ja sigui supermercat, neteja i llar, ecològics o totes les famílies que nosaltres tenim disponibles. Una vegada hàgim triat una família, per exemple, moda, ens podem desplaçar cap a la categoria i triar a quina categoria pertany el nostre producte. Fem clic sobre el desplegable i escollim una de les categories que tenim disponibles. I una vegada hàgim escollit la categoria, podem anar a escollir una subcategoria, que com podeu veure és opcional, però recomanem completar-la si és que el teu producte té alguna subcategoria. Fem clic sobre el desplegable i escollim una de les subcategories que nosaltres tenim disponibles. Per exemple, mitjons. Si ens hem equivocat o volem esborrar algun camp, simplement el seleccionem i premem la tecla suprimir o esborrar. A continuació, tenim les variants. Aquí haurem d'indicar, si és que el nostre producte en té, les variants disponibles d'aquest, com per exemple la talla o el color d'aquest producte. Una samarreta de varis colors podem indicar, en el primer cas, el nom d'aquesta variant, que seria el color, i el valor, que per exemple seria blanc. En la següent columna podríem indicar la talla i el valor de la talla, que per exemple seria una M. A continuació ens trobem amb la columna de l'SKU, que ja us he explicat abans de què es tracta. Si només tenim una variant, podem fer servir la mateixa SKU que la ID, però si el nostre producte té diverses variants, podem conservar la ID, però haurem d'especificar una SKU diferent per cada variant. A continuació ens trobem amb la columna de l'EAN. Aquí haurem d'indicar el codi de barres del nostre article si és que en disposem d'un. I finalment ens trobem amb els atributs. Aquí podem introduir característiques especials del nostre producte segons els atributs que nosaltres tenim preestablerts. Per poder fer això, haurem de triar abans una família. Anem a triar la família d'informàtica i la categoria de components i com a subcategoria targetes gràfiques. En l'apartat d'atributs nosaltres podem indicar quins són els atributs corresponents, per exemple, a les targetes gràfiques. Sempre el primer cas és el nom i en el segon camp és el valor, la marca de la targeta gràfica. Podria ser una MSI. En el segon atribut podem indicar la seva capacitat en gigabytes. En el tercer atribut podem indicar les connexions. I així fins a 5 atributs. No totes les famílies o subcategories tenen 5 atributs i tampoc són obligatoris, però nosaltres recomanem omplir-los ja que dona més detalls sobre el producte i és més fàcil per al teu possible client saber de què es tracta. Aquests són tots els camps que necessitem per cada producte per poder penjar-lo a la plataforma. Les fotos es pengen a la plataforma una vegada pujat l'Excel. Ara el que faré, i també us recomano que vosaltres ho feu a la mateixa vegada que jo, serà anar a emplenar productes. Primer anem a emplenar productes únics i després us ensenyaré com emplenar productes en variants. Per exemple, vull emplenar una bicicleta. Nom intern, la ID. Doncs la ID ha de ser entre 5 i 20 caràcters i que jo sàpiga de què es tracta. Títol del producte, descripció. Vull que la bici la vinguin a buscar a l'establiment o no. En el meu cas, vull que la vinguin a buscar a l'establiment. I també vull que aquesta bici la porti a casa el client a Mascat. També vull que aquesta bicicleta sigui un producte premium. Això vol dir que jo m'encarrego dels ports del transport. PVP de la bicicleta. En quant a PVP, una recomanació que fem és posar preus atractius als nostres productes. No és el mateix posar 20 euros que posar 19,95. Vull indicar un descompte per la meva bicicleta. L'IVA corresponent. El pes net de la bicicleta. Són 12 quilos, però està aproximat a grams per productes que pesen molt poc. Les dades de la bicicleta perquè me la puguin venir a buscar. Vull que la bicicleta es pugui veure a la plataforma. I d'aquestes bicicletes en tinc 5 disponibles. L'unitat de venda és una unitat. Anem a escollir la família de la bicicleta. Per exemple, seria Esports i Aire Lliure, Esports, i aquí tenim Ciclisme. Nom de la variant. Per exemple, la meva bicicleta només té una única variant. Jo tinc 5 bicicletes de color vermell i de talla L. SKU. Com us he explicat abans, com que només és un producte únic, puc fer servir la mateixa ID que la SKU. Codi de barres no en tinc en aquest cas. I ara anem a posar els atributs. La marca seria Orbea, el material i, com a últim, estil, podria posar-li de muntanya. I ja tenim el nostre producte amb totes les dades necessàries per poder penjar-lo a la plataforma. Ara que hem vist com s'emplena un producte únic, anem a emplenar productes en variants. Per exemple, anem a suposar que tinc 5 bicicletes de diferents talles i colors, però són variants del mateix producte. Una manera senzilla i ràpida de fer-ho és seleccionar tota la fila, és a dir, tot el producte, fins al final, i si per exemple tinc 5 bicicletes, doncs desplego 5 camps. 1, 2, 3, 4, 5. I com veieu, tot ja es copia automàticament.
haurem de comprovar el pes i també el que sí que haurem de controlar serà l'estoc. Jo puc dir que tinc 5 bicicletes de color vermell de la talla L, però tinc 10 bicicletes de color vermell de la talla XL. També puc indicar, per exemple, que tinc 6 bicicletes de color blau de la talla L, així com també 8 bicicletes de color blau de la talla XL. I finalment vull indicar que tinc 5 bicicletes de color groc de la talla L. I com a últim pas, i molt important, hem de comprovar les IDs. Si nosaltres sabem que això són variants del mateix producte, hem de conservar la mateixa ID. Per exemple, si hem posat bici O01, doncs conservarem la ID per totes les variants. Si no conservem la ID, els productes no es penjaran com a variants, sinó que es penjaran com a productes independents. L'altre pas molt important és establir SKUs diferents per cada variant. Per tant, jo aquí li posaré bici O02 i començo per aquí, i si desplego, veieu que ja me'l crea automàticament. Per tant, tenim un mateix producte amb diferents variants. I si repassem, tenim 5 bicicletes de color vermell de la talla L, 10 bicicletes de color vermell de la talla XL, 6 bicicletes de color blau de la talla L, i així anem fent. Com podeu veure, és molt senzill i pràctic d'emplenar variants. Un altre exemple que podem posar és el mateix mòbil, però amb diferents colors. Com podeu veure, aquí he posat un iPhone 12 i he omplert totes les seves dades, però aquest iPhone 12 el tinc en diferents colors. Doncs això és una cosa tan senzilla com seleccionar tot el producte de nou i tinc 3 iPhones en diferents colors. Doncs aquí l'única cosa que haurem de fer serà canviar el color i l'estoc de cada variant. Per exemple, en tinc 6 de color negre, en tinc 15 color blanc i en tinc 24 de color rosa. Revisar la ID i l'SKU. Com ja sabem, la ID ha de ser la mateixa pels 3, però l'SKU ha de ser diferent, que com podem veure ja ens l'ha posat aquí automàticament. També una altra cosa que haurem de vigilar és que no se'ns canvin els atributs, ja que quan despleguem, normalment l'Excel fa sumes. I nosaltres, per exemple, sabem que aquest iPhone sempre té 256 GB o que sempre té 8 GB de RAM. I ja estaria. Ara tindríem un mateix iPhone amb 3 variants disponibles. Una altra cosa important perquè fa referència a transport és no indicar aquestes dues opcions a la vegada. És a dir, vull que el meu producte no el vinguin a buscar a la botiga i tampoc vull que el portin al lloc. Això és incompatible, ja que si nosaltres posem que el producte no es pugui venir a buscar a l'establiment, però tampoc cap empresa de transport el ve a buscar, vol dir que el producte no es pot vendre. Per tant, a l'hora de penjar el document a la plataforma ens donarà un error. Si a l'hora de penjar el producte a la plataforma nosaltres ens hem oblidat d'emplenar alguns camps o indicar-li algun valor, per exemple, ens hem oblidat de posar el preu o ens hem oblidat de posar l'estoc, dins l'àrea proveïdor se t'indicarà automàticament en quina fila falten dades. En els pròxims vídeos us ensenyarem com penjar l'Excel de productes a l'àrea proveïdor, així com també com penjar productes des de la plataforma o editar aquests productes. No dubtis en contactar amb nosaltres si tens algun dubte. Ens pots trucar al 872 220 039 o enviar un correu electrònic a info@amascat.cat.